Sant Pere del Burgal és un antic monestir situat a la vall d'Ànau, al Pirineu, que es conserva mig enrunat. Les pintures del seu absis són del mateix estil que les de Santa Maria d'Ànau i, molt probablement, les va realitzar el mateix taller de pintors. La imatge de la volta absidal era presidida per l'habitual figura de Crist en majestat, del qual, però, només es conserva un peu l'acompanyen dues figures de profetes i dos arcàngels. A la part de sota hi ha una representació de sants i apòstols que es poden identificar per les inscripcions. Veiem, per exemple, a Sant Pere, que du les claus, a Sant Joan Baptista, que porta l'anyell, o a Sant Pau, que es representa sempre calp. També hi ha una imatge de la Mare de Déu, que sosté un calze d'on surten flames, aquest calze podria fer al·lusió a la sang de Crist i, en certa manera, es pot relacionar, doncs, amb la llegenda del sangrial. grial. És una imatge força freqüent en la pintura romànica catalana. El que més distingeix aquest absis de la resta dels absis del museu és la presència, a la part de sota, del retrat del donant, és a dir, de la persona que va finançar les pintures. Es tracta de la comtessa Llúcia de Pallars, que apareix luxosament vestida i amb un siri encès a la mà. En època medieval era habitual que les dones nobles s'ocupessin de promoure conjunts artístics. A més, en el cas de la comtessa Llúcia, sabem que tenia una forta personalitat i que quan va quedar vídua va governar amb mà ferma el seu comtat del Pallar Sobirà. El siri encès que la comtessa porta a les mans és un atribut característic de la representació de persones ja difuntes. Això indica que en el moment de pintar-se la imatge, la comtessa Llúcia ja havia mort. Això permet datar les pintures una mica després del 1090, que és l'any que va morir la comtessa.